El Teatre Municipal de Roses ha acollit aquest cap de setmana l'obra M'esperaràs, de Carles Alberola, interpretada pel Grup de Teatre de Roses i dirigida per Jaume Sastre. Les funcions, que han tingut lloc divendres, dissabte i també diumenge, han estat un rotund èxit de públic, amb els actors i actrius brillants a les seves respectives interpretacions. M'esperaràs planteja una profunda reflexió sobre els límits de l'ambició i els sacrificis que estem disposats a fer per aconseguir l'èxit. Alberola construeix una paròdia on es contraposa posen aquells que renuncien a l'amor i l'honor per triomfar a través de la influència amb aquells que prefereixen viure amb els seus valors intactes, fins i tot si això implica renunciar a determinats objectius. Ja? Fins hora? Sí. Ho sabia. I la dona? Segur que l'han enganxat en un control antidòpic. Ha tingut un còlic. Una altra experta de les excuses. Un any més, el Grup de Teatre de Roses demostra la seva capacitat per atraure el públic i mantenir viva la flama del teatre amateur a la vila. A més de 40 anys d'història, l'agrupació ha estat un pilar fonamental per la comunitat teatral rosinca. Des de la seva primera representació, l'any 1982, han estat molts els veïns i veïnes que han format part d'aquest projecte contribuint a enriquir la vida cultural de Roses. La teva Pili? Sí. Ai, mira, moltes gràcies pel que esteu fent per mi. Aquí teniu el solomillo. I bon viatge. Ai, pobre Solomillo. Jo estic bé. Gràcies per preocupar-te per mi. I per què has trucat a la teva germana? No puc continuar veient com es destrossa la vida sense fer res per ella. I què li passa? Està desequilibrada. L'èxit d'aquest cap de setmana reafirma el compromís del Grup de Teatre de Roses amb la qualitat artística i el servei a la ciutadania. L'entitat s'esforça per assegurar que el teatre segueixi sent una part essencial de la vida cultural de la vila, oferint propostes teatrals de gran nivell i accessibles per a tots els públics.